Fins ara, aquesta rèplica d'R2-D2, construïda per José Antonio Caraballo, era l'únic robot de Star Wars que podíem trobar a Espanya, en convencions, trobades i salons dels fans de les pel·lis. Però ja no està sol. Us presentem R4-P17, un altre robot galàctic que ha construït el sevillà Alejandro Clavijo. I no us penseu que ha estat fàcil, ha trigat 2 anys, però ha valgut la pena. Funciona teledirigit i fa un munt de coses. Mireu com es van quedar els nens que el van veure fer el seu primer passeig en un centre comercial de Sevilla. I mireu, si està ben fet, que Lucasfilm Disney, la productora de les pel·lis, l'ha autoritzat per participar en tot tipus d'actes oficials de Star Wars. De moment, ja s'ha pogut trobar amb el seu company, la rèplica de l'R2-D2, que també va ser construïda artesanalment. Per als que no ho recordeu, l'R4-P17 va ser el primer robot d'Obi-Wan Kenobi i surt als episodis 2 i 3 de la nissaga. Els fans que fabriquen aquestes rèpliques es diuen R2 Builders i als Estats Units són moltíssims, tants que les seves trobades són una autèntica passada. Segur que més d'un es deu perdre. Ei, algú ha vist el meu R2?